Dida el llagulla per cosir un matalàs de llana. Als anys 90 el Sergi en feia 3 o 4 al dia. Ara, de tant en tant, en refà algun. A vegades en fem un cop al mes o així, que són senyores grans que tenen el seu matalàs de llana de tota la vida, de quan es van casar, doncs encara ho refem i la senyora doncs queda contenta realment, perquè així dorma amb el seu matalàs de llana. L'experiència com a matalasser la porta a la sang. Aquest document certifica que el seu besavi ja s'hi dedicava a aquest ofici l'any 1892. El negoci va anar passant de generació en generació. Gairebé hem passat de ser una activitat manual a ser una activitat de transport i de vendre, perquè és pujar, muntar, desmuntar, cargols, bueno, és totalment diferent de l'activitat antiga. La matalasseria sempre s'ha ubicat al carrer Gran de Sant Andreu, tot i que a principis dels anys 90 es van traslladar en aquest emplaçament. El Sergi ha reproduït l'antic mobiliari per mantenir l'estil i l'estètica original, així com també defensa l'ús dels primers matalassos, els de llana. La llana és el material més bo que hi ha per dormir perquè és totalment transpirable, no fa calor, no fa fred, s'adapta perfectament al cos i no dona cap inconvenient, l'únic que sí. Ha de ser un matalàs que tingui un manteniment, tal com deia abans. Cada 2 anys, 3 màxim, s'ha de refer. El Sergi espera que el seu fill continuï amb la tradició.